Hola, com estan? Benvinguts a l'Espai, l'entrevista. Un espai que, a motiu de les eleccions del 2011, volem apropar-los als candidats i als seus programes electorals. Avui contem amb el nostre plató a Paco Sanz, el candidat de Compromís per l'Alcúdia. Bona vesprada, Paco. Hola, bona vesprada. Bueno, Paco, si te sembla, abans d'endinsar-nos en el que és el programa electoral, per a la gent que ens està veient, m'agradaria parlar de Compromís, del vostre partit. Què és Compromís? Bueno, nosaltres el primer que volíem dir és que ens haguera agradat que s'haguera fet un debat entre els tres partits, però no ha sigut possible. Sembla que la candidata del Partit Popular no estava disposada. Nosaltres manifestarem que en qui fora i quan fora, però bueno, així estem. Bueno, es preguntes per Compromís per l'Alcúdia. És un col·lectiu que porta molts anys treballant a l'Alcúdia, col·lectiu de gent jove, de gent amb experiència, que en 2003 ja estigueren representats per mig d'Esquerra Unida Entesa. En 2007 anaren com a Compromís per l'Alcúdia ja, en una coalició més ampla de partits, i ara en 2011 es presentem com a Compromís per l'Alcúdia recolzats per Coalició Compromís. Nosaltres som un col·lectiu autònom de l'Alcúdia, estem legalitzats com a partit d'àmbit local i treballem en l'àmbit de l'esquerra, de l'ecologisme i del valencianisme. Nosaltres apostem per el que és la pluralitat de l'esquerra i el que pretenem és millorar la qualitat de vida de l'Alcúdia i transformar. Es faltaren 50 vots per a tindre 2 regidors. Esperem en aquesta oportunitat aconseguir aquest segon i aquest tercer regidor que necessitem. I aquests anys hem estat treballant de valent a l'Ajuntament. De fet, hem practicat una crítica constructiva, útil i responsable. Hem sigut l'única oposició perquè el Partit Popular ha presentat moltes escasses iniciatives i el pes del control del govern ha sigut per part de Compromís. Hem presentat més de 60 mocions, s'han aprovat moltes d'elles, de molts tipus, d'educació, presentarem més de 8 que afectaven a temes importants de la nostra població, la creació del patrimoni municipal del sòl, sobre la TV3, sobre cofrents, sobre el transport a l'Alcúdia, en fi, de moltes classes que s'han anat aprovant la majoria d'elles. Un balanç, per tant, positiu, el que feu de vostres 4 anys, no? Sí, fem un balanç positiu precisament perquè hem practicat, com te dia, una oposició ferma, però al mateix temps aportant coses, fent propostes constructives. Perquè fa els propers comicis ja estan ahí, ja és moment de conèixer els diferents programes electorals. Des de Compromís, una de les àrees que sempre s'ha donat molta importància en el tema de la política és l'urbanisme i la vivenda. Des de Compromís, quin és el model que plantegeu per a l'Alcúdia? Aquest és un tema que nosaltres hem criticat, el model urbanístic que s'ha practicat en el nostre poble. El model urbanístic que ha hagut a nivell de País Valencià i a nivell estatal ha sigut aquest urbanisme depredador. A l'Alcúdia no ha arribat al nivell d'altres poblacions de la nostra comarca, però també s'ha apostat per un creixement urbanístic desmesurat que no responia a les necessitats reals. De manera que s'ha construït en excés. Això ha creat problemes econòmics al propi Ajuntament, perquè al ordenar els sectors el que se volia era vendre les parcel·les per a poder treure diners i fer inversions. Les inversions s'han fet, però no s'han produït per la crisi i aquests ingressos de la venda de parcel·les i, per tant, ha hagut un desfase allí important. Nosaltres apostem per un model d'urbanisme distint. Nosaltres pensem que l'Alcúdia ja s'ha construït suficient en aquests anys i, per tant, nosaltres pensem que ja n'hi ha suficient sòl de tipus residencial, de tipus industrial i comercial com per a que se deixi ja d'ordenar en aquest sentit i plantegem la paralització de noves actuacions urbanístiques. Al mateix temps pensem que és molt important que es creï el patrimoni municipal del sòl. Això és una moció que presentarem recentment, que se va aprovar perquè encara que estava obligat per la legislació no s'havia fet. El patrimoni municipal del sòl se forma en les parcel·les propietat de l'Ajuntament i la finalitat és la construcció de vivendes protegides. No treure diners per a fer coses, sinó construir vivendes protegides. Aquest és l'objectiu important que tenim que fer, és a dir, construir el patrimoni municipal del sòl i dedicar-lo a la venda de vivendes o bé de lloguer o bé de propietat, però que siguin vivendes protegides per a joves, per a famílies necessitades. Al mateix temps pensem que, ja que està fallant la construcció, n'hi ha un àmbit molt important que és el de la rehabilitació. Pensem que s'ha de fer un pla de rehabilitació, el nucli antic se poden fer moltíssimes coses,
El cens de 2001 parlava de quasi 1.000 vivendes buides, ahí se pot actuar, se pot rehabilitar, i això és un punt important. I al mateix temps nosaltres apostem perquè les vivendes antigues puguen no sols rehabilitar, sinó també que les barreres arquitectòniques, les construccions d'ascensors, puguen tindre, sobretot per a rendes baixes, desgravacions per a poder reformar-les. I pel que fa al tema de l'educació, com se podria millorar aquest sector? Nosaltres a l'educació, jo soc mestre, en la candidatura de Compromís per l'Alcúdia n'hi ha uns quants mestres de distints centres de l'Alcúdia i nosaltres apostem per l'escola pública. El nostre model és la defensa d'una escola valenciana pública de qualitat i en valencià. I estem preocupats perquè les actuacions de la Generalitat Valenciana del Partit Popular realment es preocupen perquè hi ha un deteriorament progressiu. Els retalls educatius són importants i aquests retalls han arribat a l'Alcúdia. De manera que nosaltres necessitem amb urgència la construcció d'un nou centre d'infantil i primària. En aquests moments l'Alcúdia té el primer barracó de la seva història, en el Col·legi Batallar. Se necessita un centre d'educació infantil i de primària nou. N'hi ha 4 classes desdoblades. I aquesta és una promesa que està ja des de fa 4 anys per part de la Generalitat, però que encara no se sap res de quina serà la seva... quan se farà. Una escola nova i també necessitem els cicles formatius. Som l'única població del País Valencià de més de 10.000 habitants que no tenim uns cicles formatius. Els cicles formatius, des que es va fer el mapa escolar fa 15 anys, i així encara no en tenim. De fet, en la nostra comarca, només el cas de Càrcer i de Pobla Llarga, que tenen institut, no tenen cicles formatius junt a l'Alcúdia, però són poblacions que tenen un número més reduït. Al mateix temps, nosaltres apostem per una de les propostes que ha fet la coalició Compromís, que és una xarxa d'escoles públiques i gratuïtes de 0 a 3 anys. A l'Alcúdia, també, en el nostre recolzament, s'ha fet una escola infantil municipal. Nosaltres apostem per aquesta escola pública de 0 a 3 anys, però volem donar un pas més enllà. Volem que aquesta escola atenga tota la demanda que es produïsca i que, a més, siga també gratuïta. Per això se tindria que crear des de la Generalitat una xarxa d'escoles públiques i gratuïtes de 0 a 3 anys. I un altre tema, per exemple, que estem disposats a fer és la construcció d'ascensors en les escoles de Batallar i Heretats, que en aquests moments no en tenen. Jo soc professor del Col·legi Heretats. En aquests moments tenim una xiqueta que té una lesió, que va en cadira de rodes i que la classe ha tingut que desplaçar-se a la biblioteca perquè ja no pot pujar i baixar, però és que és constant. És constant, és una necessitat i nosaltres el que volem és que des de l'Ajuntament, ja que estan donant llargues des de la Conselleria d'Educació, es faci un ascensor per al Col·legi Heretats i un ascensor per al Col·legi Batallar. I també volem que hi hagi una biblioteca infantil, que moltes poblacions tenen. La nostra biblioteca s'ha quedat molt menuda, els xiquets no pisen, no xafen la biblioteca i tindria que fer-se una secció, una biblioteca infantil i juvenil. Aquests són un poc els punts més importants en el tema educatiu. I altre tema que vos preocupa prou des de Compromís és el tema del medi ambient, la mobilitat sostenible, que també està associada a aquest aspecte. Des de Compromís, quins programes plantegeu? Nosaltres el medi ambient és molt important. Nosaltres considerem un partit ecologista. Te dia abans que érem un partit d'esquerres ecologista i valencianista. El nostre color és el verd, per tant, també el roig. Però el verd és un color important i, per tant, apostem per les polítiques mediambientals i volem posar-les al centre de totes les polítiques. En aquest sentit, nosaltres el que volem és potenciar el Fòrum Ciutadà de l'Agenda 21, que es va constituir fa algun temps, ha deixat de funcionar. Volem que siga l'element central de la sostenibilitat. Volem també avançar en un model de residus que siga més sostenible, no el model de residus que tenim actualment. I, per tant, plantegem, en aquest sentit, respecte a la polèmica del Consorci de Residus, que sigui una tassa justa la que s'apliqui. Per a l'Alcúdia, la tassa de recollida de fem, el que volem és que no estigui lligada al consum de l'aigua, sinó que s'empleen altres procediments que incidisquen en el que seria la recollida. I el que volem també és crear, des del punt de vista de la mobilitat, una ampla zona peatonal en el centre del poble. Per això, igual és necessari crear un pàrquing subterrani, però necessitem que la ciutat, que l'Alcúdia se recupere per al vianant i per a la bicicleta. Apostem per aquest tipus de polítiques i, per suposat, estem per el tancament de Cofrents, per a que tenim aquesta central a 45 quilòmetres i anem a lluitar per a que aquesta central pugui tancar-se el més pront possible.
I ha parlat que el vostre color és el verd, i si parlem de verd parlem d'agricultura del camp, i suposa que també interessa en aquest sector. Sí, bueno, pues en el tema de l'agricultura nosaltres pensem que és un sector estratègic molt important per la seva importància social, econòmica i mediambiental. Volem potenciar la nostra agricultura, però també volem potenciar l'agricultura tradicional, la de tota la vida, però també l'agricultura ecològica. Pensem que és una alternativa de futur. Volem també que l'Ajuntament potenci el servei d'assessorament i que se facin cursos de formació per als agricultors. I una cosa que ens preocupa també, que li preocupa a molts alcudians, és intensificar la vigilància dels nostres camps perquè s'han produït robatoris, sobretot en l'època de la fruita, i volem que això siga un tema que tinga que dur a davant el nostre Ajuntament.